Benvinguts a l'Escola Municipal de Música Joan Valls de Caldes de Montbui, situada al centre cívic. El seu nom es deu al músic calderí Joan Valls, que havia estat professor de música a les escoles nacionals durant els anys 60 i posteriorment anava per les cases a ensenyar música als nens i nenes de les famílies que així ho requerien. Alguns d'aquests pares van impulsar el naixement de l'Escola de Música, que va començar les classes al setembre de l'any 1975. Posteriorment es va municipalitzar i traslladar on som ara. Aquest és el vestíbul on hi ha la secretaria i consergeria, la porta d'entrada a aquest univers musical que ara veurem. A la Joan Valls impartim classes des de nadons a jubilats. Som escola autoritzada pel Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya per impartir ensenyaments de nivell elemental i programes assimilats a nivell mitjà. Tots els professors estan degudament titulats i amb molts anys d'experiència, cadascú a la seva especialitat. Tenim una oferta formativa que abarca llenguatge musical, cant coral, orquestra, combos, cambra i un gran ventall d'instruments. Piano, guitarra, flauta de bec, flauta travessera, clarinet, oboè, bateria, saxo, violí, viola, violoncel i cant clàssic i cant modern. Aquesta és una classe de llenguatge musical. Hi podem veure un piano, diferents instruments i accessoris per utilitzar amb els més petits. Totes les aules estan equipades amb un ordinador per treballar amb les noves tecnologies. Els grups d'infants fan la sensibilització a la pròpia escola de primària, sota el mestratge d'un professional de la nostra escola. I quan comencen primer de primària, accedeixen a les nostres instal·lacions, on també podran fer una roda d'instruments durant tot un curs per conèixer com sonen i poder triar amb més coneixement l'instrument que voldran estudiar al llarg dels estudis musicals. Per això tenim un ampli banc d'instruments que els facilitem a les famílies en préstec durant el primer any. Cantar, aprendre a desxifrar el llenguatge de la música i l'aprofundiment en un instrument els acompanyaran els primers anys. Més endavant faran orquestra, cambra, combos, per potenciar la pràctica de la música en grup. Els alumnes adults també utilitzen aquestes aules. Tenint en compte les seves inquietuds, es fa un ensenyament a mida. Adaptem els horaris a les necessitats de cadascú. Tenim grups de diferents nivells i una coral d'adults on s'interpreten cançons de diferents estils. Les classes d'instruments són individuals. Això fa que cada alumne pugui seguir el seu ritme. Aquí veiem una classe d'instrument. Són espaioses i en piano per poder treballar amb pianista les obres que així ho requereixin. Als alumnes que es volen preparar per anar a un conservatori se'ls fa una dedicació especial l'últim any per preparar la prova. L'ensenyament musical està pensat per arribar a tothom i que d'una manera el més lúdica possible arribin a ser uns bons músics amateurs o professionals si així ho desitgen. Han sortit molts músics reconeguts de la Joan Valls i actualment tenim una dotzena d'alumnes que estan en conservatoris acabant els seus estudis i que van començar a la nostra escola. Aquí és on fem les audicions, la nostra petita sala d'actes amb capacitat per unes 80 persones. També fem les classes de coral, orquestra i nadons. Els nadons poden començar als 6 mesos, fins als 3 anys. Venen amb el pare o la mare i, si això no és possible, un familiar que de manera fixa l'acompanyarà en les sessions. La professora els lliura material per poder aplicar a casa el que fan a la classe. Viure la música de manera vivencial els prepararà per poder entendre millor tota la complexitat del llenguatge musical. Durant la sensibilització i fins als 7 anys es continua aquest ensenyament vivencial i sensorial fins a arribar a l'estudi de l'instrument, on es concretaran tots els ensenyaments adquirits. Tenim 6 grups corals i 3 orquestrals. La pràctica en grup és primordial per consolidar tots els coneixements i exercitar la memòria, atenció, companyerisme, saber estar en un escenari, saber escoltar, anar a la una... Molts valors intrínsecs a l'ensenyament musical. Totes les nostres corals i orquestres estan obertes a alumnes externs. Tothom amb uns coneixements previs hi és benvingut. L'escola està oberta al poble, sigui col·laborant amb altres entitats, participant en inauguracions municipals, col·laborant amb les escoles de primària... També es fomenten molt els intercanvis amb altres escoles i d'altres països, sobretot els pobles agermanats de Taunusstein i Sant Pol e Dax. Ara hem vist l'escola buida. Us la imagineu plena? Plena d'alumnes, de música, de riures... Animeu-vos a conèixer-nos. Visiteu el nostre web i les nostres xarxes socials i entre tots farem un món més musical.